Les Terres de l'Ebre acullen avui la cinquena etapa de la Volta Ciclista a Catalunya. L'etapa pot ser decisiva per a la prova comptar amb la participació de cicles de renom mundial com el del vigent campió Remco Evenepoel o el campió olímpic Richard Carapaz, a banda de noms destacats com Mikel Landa o Rigoberto Urán. La sortida ha tingut lloc a les 12:45 minuts des de Tortosa, concretament des de la plaça Barcelona, i té un recorregut de 176 quilòmetres. S'espera que finalitzi passades les 5 de la tarda. Anem ara en directe al punt de sortida a la plaça de Barcelona. La nostra companya Blanca Querol està allà en directe, on des de primera hora s'ha acumulat també un gran nombre d'espectadors. És així, no, Blanca? Així és, Josep, ja han sortit tots els ciclistes des d'aquí, des de la plaça Barcelona de Tortosa, per a acabar en la volta, en l'etapa 5 de la Volta Ciclista a Catalunya, al Montcaro. Una volta que arriba a Tortosa després de 6 anys per a crear una gran expectació com la que s'ha viscut fa unes hores aquí al centre de Tortosa. La sortida de l'etapa ha tingut lloc a la plaça Barcelona de Tortosa, que s'ha omplert d'espectadors per veure l'arrencada. Per davant, 176 quilòmetres i mig en una etapa que ha aixecat molta expectació per la seva complexitat, duresa i pels paratges que recorre. Des de Tortosa, els ciclistes han recorregut la C12 passant per Aldover i Xerta i han ascendit fins a la Terra Alta, a Prat de Comte. Després, també han recorregut la sinuosa T333 fins a Bot i han arribat després a Gandesa. Des d'allà s'han desplaçat a la Ribera d'Ebre, a Móra la Nova, Benissanet i Miravet, i està previst que recorrin el Coll de Som fins a arribar a Tortosa i després que avancin en direcció a Amposta. El final d'etapa serà l'espectacular ascens al Port, amb una decisiva pujada fins al mirador del Portell, on hi haurà la línia de meta. És una etapa molt dura perquè els últims quilòmetres són molt durs, però bé, això és ciclisme professional, és ciclisme d'altíssim nivell. Hem de pensar que la volta es retransmet a tot el món, l'arribada es veu als 5 continents en directe, arribem en directe o en diferit a 190 països i, per tant, hem de posar escenaris que siguin atraients pels corredors i també turísticament, perquè el que volem també és vendre territoris. Des de primera hora, els aficionats i seguidors del ciclisme s'han acumulat als carrers de Tortosa i també al massís del Port. Aconteixements esportius de primer nivell, com és la volta i com han estat les diferents activitats que hem portat a terme, suposa activitat econòmica. Suposa que des de fa dies tinguem gent a nivell de la ciutat, que avui hi hagi moltíssima gent aquí, que tinguéssim, per exemple, l'espai d'autocaravanes plenes de fa dies, que per tot l'entorn dels pobles també de l'entorn de Tortosa també estiguen en plena ocupació i, per tant, molt satisfets perquè realment aquest és l'objectiu, que poguéssim portar aquesta activitat, però la veritat també que avui ens estan veient des de molts llocs del món i veuen també com és Tortosa, la bonica que és Tortosa i Terres de l'Ebre. La sortida d'etapa des de la plaça Barcelona s'ha pogut veure en directe per Canal Terres de l'Ebre i per Esports T, que han elaborat un programa especial dedicat a la volta i al seu pas per les Terres de l'Ebre.